Fa molts anys que l'Ajuntament de Sant Sanoli i la Batllòria no sap cap on tirar i dia a dia improvisa. Des de la CUP estem convençudes de la necessitat de saber cap on volem que vagi el municipi i per això hem elaborat una proposta per Sant Celoni i la Batllòria. Aquest document l'hem elaborat compartint idees amb la gent del poble, recopilant l'experiència dels últims 15 anys. Hem escoltat a les entitats i al teixit empresarial. Hem recollit les propostes de la gent del poble. Hem fet jornades de debat, tenint clar cap on volem anar. Els resultats són més de 50 pàgines plens d'anàlisis i propostes del Sant Celoni i la Batllòria que volem. Allà parlem des de l'estat i la millora dels carrers, el pla d'inversions necessari pel municipi, la política educativa o la seguretat pública. Et convidem a donar-hi un cop d'ull i que ens diguis què et sembla.